Olèrdola és un dels jaciments arqueològics més importants de Catalunya, tant per les seves restes materials i arquitectòniques, les cisternes, l'església, la muralla, la necròpolis, com per les diferents etapes en les que ha estat habitat, fa més de 4.000 anys. Avui som aquí per conèixer el seu poblat ibèric i, més concretament, la tintoreria. Atenció, l'única documentada en tota la cultura ibèrica. Voleu saber com era i com funcionava? Avui viatgem a una tintoreria ibèrica. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som amb la Marta Maragall, la tècnica de divulgació, comunicació i acció cultural del conjunt monumental d'Olèrdola. Què tal estàs, Marta? Molt bé, molt bon dia. Gràcies per acollir-nos en aquesta seu i explica'ns què és aquest conjunt monumental, què hi trobem aquí? Doncs aquí estem a punt d'entrar a 4.000 anys d'història, de fet. Mare meva. Un conjunt que també és jaciment arqueològic que ens convida a passejar al voltant de tota aquesta història des de l'ocupació íbera, romana i medieval i moderna, de fet, perquè nosaltres encara hi som aquí ocupant l'espai. I, per tant, tenim una trajectòria en la història. Però avui som aquí no per parlar del període medieval, sinó per parlar del període ibèric. Sí, exacte. I aquí teníem un poblat iber. Quines característiques tenia? Era un poblat important, era molt gran? En quant a grandària, nosaltres només hem pogut documentar una petita part, que és la que veurem avui, molt petita, perquè l'extensió d'aquest turó, d'aquesta muntanya, és molt extensa i, per tant, no ens ha permès localitzar més restes, però alhora és singular, perquè, de fet, és únic, és un cas únic de poblat i d'activitat econòmica única que ara coneixerem. Aquí teníem els sacetans, oi? Exacte. I entrant ja trobem de seguida aquestes ruïnes. Això ja era del poblat iber. De fet... Hem entrat, som a la part esquerra de l'entrada i ja trobem tot un conjunt monumental. Què és això? De fet, com us deia, com que aquí tenim 4.000 anys d'història, les restes es van superposant. I a vegades és molt complex discernir què és de cada època. Aquí, de fet, trobem dues èpoques. La medieval, perquè just després, quan van arribar, van ocupar part dels espais que ja havien ocupat els ibers i els romans i, per tant, reutilitzen espais lògics com el de l'entrada, que és l'espai principal, l'espai comercial, i per tant també ho van reutilitzar. Però de fet en aquest espai trobem les estances o els espais que es van utilitzar per una activitat molt concreta, que és per una tintoreria i adoberia íberes, que és un cas únic. Això és una singularitat? Totalment, sí. Perquè no n'hi ha cap altra de documentada? En aquesta part de la Mediterrània no, d'aquesta època. Doncs avui coneixerem aquesta tintoreria ibèrica. Us l'explicarem, i tant. I anem a parlar amb la Núria Molist, que és la conservadora del Museu d'Arqueologia de Catalunya i la responsable d'aquesta seu. Doncs moltes gràcies, Marta. Després tornarem a parlar perquè ens has d'explicar també com feu divulgació cap a les escoles, les famílies i els visitants que vindran. Com expliquem aquesta història a la gent. Perfecte, doncs ens veiem després, Marta. Molt bé, gràcies. Núria, el primer que ens sorprèn d'aquesta tintoreria són les seves dimensions, perquè això deu fer potser uns 200 metres quadrats. Tenim un espai interior que deu fer uns 90 metres quadrats i també un espai exterior on s'estenien les teles. Això són dimensions grans per una tintoreria? Com que no tenim amb què comparar, doncs sí que sembla que són dimensions realment grans perquè no n'hi ha cap altra. I de moment no sabem si és unes dimensions normals o no, o si n'hi havia moltes més, fins i tot. El que veiem són 3 espais i que estan esglaonats. Un primer espai on ens sorprèn que hi veiem unes inhumacions infantils. Això era una particularitat de les tintoreries, tenir enterraments infantils al terra? És una particularitat del món ibèric i de les cultures celtes també, d'abans dels íbers. Després dels íbers, fins i tot hi ha un enterrament aquí d'un nen al segle XI, en època medieval i cristiana. Per tant, no és ben bé una tradició exclusiva dels íbers, ni tan sols en els espais de treball, com pot ser aquest, sinó sobretot es troben a l'interior de les cases. Per tant, això és habitual trobar-ho en qualsevol habitatge.
Sí, no se'n troben moltíssims, però sí, potser n'hi ha 200 o 300 identificats en tot el món ibèric. Deia, veiem 3 espais que devien tenir funcions diferents, ja ens explicaràs quines són aquestes funcions, però també veiem una canalització d'aigua que aniria a desembocar la muralla, perquè aquesta tintoreria està adossada a la muralla, una muralla que deu fer 1,5 metres d'amplada. Exacte, sí, sí, sí. Una muralla bastant robusta. Una muralla potent, sí, sí. A la canalització, que és el primer que trobem, no sabem on estem ara nosaltres, no sabem què hi ha, no s'ha excavat. Però sí que deduïm que hi ha d'haver-hi com un dipòsit que acumuli aquesta aigua que es necessita per als treballs de tintoreria i potser d'adoberia. Perquè avui en dia fins i tot sabem que el que gasta més aigua en el planeta és tenyir els teixits. Per tant, fa 2.500 anys passava exactament el mateix. Necessitaven molta aigua. I aquesta canalització el que fa és eliminar l'aigua sobrant d'aquest dipòsit i portar-lo cap a fora al poblat. I després l'aigua arribava a dins de la tintoreria mitjançant altres canalitzacions. Sí, ens hem d'imaginar també l'ús de fusta, per exemple. Aquí només tenim els retalls fets a la roca, només ens ha quedat això. Però estem convençuts que amb moltes canalitzacions, i que a més podien ser transportables amunt i avall, o canviar la direcció, doncs eren de fusta, també, dipòsits on tenyir, tot això devia ser de fusta. Heu trobat les restes d'algun dipòsit d'aigua on es submergissin els teixits? No, el que hem trobat és l'encaix, on hi hauria una estructura quadrada, bastant gran, potser de 2,5 metres per 2,5 metres, on es duria tintar, i sobretot per el que hi havia al voltant. I també el lloc on hi hauria una llar de foc, per escalfar l'aigua. Sí, en l'habitació central, que era la més gran, allà hi havia enormes grans llars de foc. De fet, fins a 4, una sobreposada sobre l'altra. Sí, perquè s'havien anat fent reformes. Exacte, sí, s'anaven fent malbé. Clar, això dura uns quants, igual 150 anys o més. Sí, una tintoreria que està en actiu durant 150 anys. Sí, almenys des del segle IV fins al moment que hi ha la Segona Guerra Púnica i es destrueix almenys tota aquesta part del poblat. Això pot ser perquè arriben els romans i diuen això ja no ens interessa. Bueno, sí, és com una mica més complicat a nivell social, no? Tu estàs arribant a la península, tens la intenció de conquerir tota la península per temes sobretot econòmics, no? De metall, vens amb una altra finalitat, que és Segona Guerra Púnica, tallar la rereguarda i l'aprovisionament de les tropes púniques, però al final els romans s'hi acaben quedant, no? Llavors, quan estàs començant a estructurar tot aquest territori, el que no vols deixar és enemics, gent fortificada dalt de poblats. Llavors, ara, els últims anys, a l'arqueologia anem documentant totes aquestes destruccions de finals del segle III. La gent el que obliguen els romans, clar, necessiten mà d'obra també, tenen un exèrcit, van portant gent i aquest exèrcit menja. Llavors, el que fan és reconduir l'economia. Si fins ara els ibers eren els amos de la seva pròpia economia, no? Tenien aquí una tintoreria, una mica més avall tenien una ferreria i tots els poblats hi ha instal·lacions productives. Això com que quasi bé s'acaba, almenys aquí s'acaba, i sí que els deixen viure aquí, però la muralla mig desmuntada ja no es refà, i el que era la tintoreria es converteix en cases, hi ha una reestructuració. Perquè aquí hi ha un mur al mig que abans ens explicaves que va ser erigit posteriorment, que divideix la sala principal en dues per adequar-la a un habitatge. Sí, això ens hi trobem en arqueologia, de poder anar determinant les reformes dins una casa o dins un espai a base d'aquests petits detalls, d'un mur que és posterior, de la casa aquesta que es divideix, o es tapia una porta. És un procés que seguim els arqueòlegs per determinar les diferents etapes i el material que està estratigràficament adossat a cada un d'aquests murs, per exemple. Núria, què et sembla si entrem a la tintoreria i ens expliques com funcionava tot plegat? Encantada. Som-hi, doncs. Ara som a l'espai central de la tintoreria, que és potser la sala més gran. En la primera sala, quina funció tenia? No és sempre fàcil i no he trobat cap lletraret posant el que era. Però el tipus de sediment que hi havia era un paviment que era de morter de calç, molt raro en el món ibèric, i per algun tipus molt de nitrogen,
pensem que podia ser un lloc on s'hi podia adobar les pells, és a dir, potser netejar i preparar-les després per ser tenyides, i per seguir tot el procés de la ribera o de l'adoberia. I aquí a l'espai central hi tindríem la llar de foc, que de fet tenim aquí una resta. Una restitució. A mesura que vas excavant, les anem documentant i eliminant, clar. I aquí s'escalfava l'aigua i què més s'hi feia? El fet és que és una llar de foc bastant més gran de l'habitual en el món ibèric, n'hi havia 4, més o menys sobreposades. Llavors això ja és una com... Bueno, dius, que grans, no? Llavors aquí el que s'hi feia bàsicament era escalfar aigua perquè per tenyir es necessita utilitzar aigua calenta. Amb els productes que siguin, però l'aigua calenta és indispensable. I en la tercera sala hi tindríem el magatzem, però també hi ha una altra llar de foc. Aquest espai, com que ja havia estat molt excavat, quedaven poc per excavar quan ho vam arribar nosaltres, de fet, sí que tenim documentada una llar de foc. Suposem que podia ser un espai a l'hora de magatzem i a l'hora com d'habitatge, també. També podia tenir aquest ús. Sí, un ús doble polivalent, que diríem ara. I llavors a l'espai exterior hi tindríem la zona on s'estendrien els teixits. Sí, de fet hi ha 2 espais. Un de central, que hi ha una canalització, diverses cubetes, sobretot una està ara reomplerta, però feia com un efecte centrifugadora, i l'aigua anava, doncs, circulant per una canal, fins a arribar, segurament, bueno, així que ho sabem, arribava fins a un dipòsit que es trobaria en aquesta habitació que tenim aquí davant. La que veiem és d'època ibèrica, però sota hi havia una ferreria d'època ibèrica i s'utilitzava també aquesta aigua per altres usos. I l'espai d'estendre, que això també és una suposició, perquè no ho hem trobat, evidentment, seria aquest espai que ens queda davant nostre. El que s'hi vam trobar és molts forats de pal. És a dir, si tu has d'estendre, el que has de fer són troncs i amb cordes, per poder estendre, ja siguin les pells, ja siguin sobretot les teles o els fils, que no sabem exactament si era un producte ja més final o es tintava els fils. El lògic és, crec jo, que se fossin tintats els fils. Llavors, aquests forats de pal ens estan indicant que hi havia tota una sèrie d'estructures d'estenedors. Sí, la paraula seria aquesta. Un altre element que també ens queda l'atenció, a la part exterior, són uns molins excavats a la pedra. Són uns molins extrets de la pedra. Extrets. Sí, s'ha rebaixat la pedra fins a obtenir aquells molins. Sí, però aquests no estan en el seu lloc original, no sabem on eren. En aquesta segona fase, després de la Segona Guerra Púnica, aquests molins van ser reutilitzats a dins d'altres murs que, com aquest que tinc aquí darrere, doncs es van fer de nou, van reestructurar aquesta fase. No sabem on eren, però estan aquí. El que sí que se sap és que no eren utilitzats per moldre cereal. Exacte. I això perquè van fer anàlisis en el seu moment i no es va trobar restes de cereals, de cap tipus de cereals. Llavors, per tant, havien de ser utilitzats per altres usos, com per moldre plantes, minerals, potser? Podria ser, sí. I animals també, Núria, la raó per la qual la tintoreria es trobava adossada a la muralla, es trobava tocant a l'exterior del poblat, té algun motiu? Suposem que sí. Les coses no es feien aleatòriament, no? El motiu és que tot aquest procés de tintura, i sobretot si afegim el procés d'adoberia, són elements que fan molta olor. Olor, pudor, sobretot si s'han de netejar les pells, amb tot el que porten de grasses, d'excrements, de vegetals, etc. Llavors, quin lloc millor que a l'entrada al recinte perquè circuli més l'aire. Si ho fessin més amunt, quan bufés l'aire acabaria empastant el que seria tot el poblat. Hi ha una altra raó que pensem que també és important, que ens trobem just a la porta d'entrada. Però el lloc on entrem ara fa 3.000 anys que s'entra pel mateix lloc, com a mínim. Llavors estem just allò en el lloc millor per carregar i descarregar els productes. Llavors són aquests 2 factors, l'eliminació natural de les olors que podia fer aquest espai
i l'altra, doncs, la comoditat de la ubicació, que avui també en parlem molt, no? Avui en dia nosaltres, on està situada una botiga o una indústria, doncs, de poder entrar i sortir tots aquests productes que d'alguna manera havien de venir de fora, no? Com les pells o la llana, tot això havia de venir doncs, de l'exterior i, per tant, era un bon punt. I després, un cop elaborat, doncs, també la sortida. Núria, Jordi, jo darrere càmeres sempre tinc alguna pregunta o altra i des d'aquí us vull llançar aquesta. En quin moment i com es descobreix que això era una tintoreria? Va ser un procés lent, complicat, perquè s'ha excavat aquí des de finals del segle XIX, s'han fet, podríem dir, cates, forats, sistemes d'excavació molt diferents, amb pocs registres, i el que vam fer, l'equip que vam començar a veure la llum de la tintoreria, va ser doncs, eliminar uns testimonis de terra que hi havia per aquí al mig i acabar d'excavar els llocs on no s'havia arribat fins a la roca. És a partir d'aquesta espècie de puzzle que vam poder anar lligant coses. Abans comentàvem els molins, que no tenen cereals. Pistes, no? Diferents pistes que et van portant a veure l'escenari del crim. La més interessant, a part de les canalitzacions, les cubetes, els dipòsits, que dius, això no és una casa, descartem que és una casa, és en l'habitació que tenim aquí al costat, que hi havia paviments de color verd. I dius, això ja és raro. I després aquella altra habitació on hi ha els nens, que hi havia paviments de calç. I dius, també és rar. No és habitual en el món ibèric en un ambient domèstic. Sí, els paviments de color verd podria ser degut a la tintura que anava caient al terra. Sí, els paviments al món ibèric són d'argila i són taronges, no tenen més. En canvi, aquests eren verds i, a més, quan vam agafar mostres de microestratigrafia, hi havia tot de capes laminades. Hi havia hagut una activitat que no era habitual en una casa. Tot això, parlant amb químics, doncs vam poder fer una quantitat ingent d'anàlisis, sobretot a la UPC, a la Politècnica, però fins i tot vam fer analítiques a un dels primers sincrotrons que hi va haver-hi a Europa, que era d'Aresbury, a prop de Manchester, i allà és on vam començar a trobar elements que ens van... I vau trobar un element que va ser el desllorigador, un element que és imprescindible perquè el tint s'agafi al teixit. Sí, exacte. I aquest element és l'alum. És l'alum. Què és l'alum? Molt poca gent ha sentit parlar de l'alum, però l'utilitzem cada dia. M'ho heu d'explicar perquè a mi no em sona. Quan parlem dels romans parlem del garum, que és un aliment, però l'alum és un mineral. És un mineral que utilitzem pràcticament cada dia. Depèn de la marca de dentífric que utilitzis. És un desinfectant per un costat, per això també s'utilitza en les adoberies per eliminar pèls, greixos de la pell, fins a arribar a la pell, i s'utilitza en la tintoreria per fixar els colors, com deies. És a dir, que en diem un mordent. Un mordent, sí. Sí. Si no, els colors, nosaltres podem tenyir, a casa es pot tenyir amb pell de ceba, per exemple, ens donarà uns colors groguencs, però a les 4 rentades ens haurà marxat. En canvi, és imprescindible poder fixar el color. I, per tant, això és l'element definitiu, la pista definitiva per confirmar que aquí hi havia una tintoreria. Però això ens obre un altre interrogant, que és, clar, d'on venia aquest alum? Perquè no es troba a qualsevol lloc. Efectivament, és un mineral que es troba sobretot en zones volcàniques. El gran productor en època romana, és a dir, uns quants segles després de quan està funcionant aquesta tintoreria, és les illes de Lípari, a prop de Sicília. I allà hi ha un tipus d'àmfora que sembla que exportava alum. Clar, també pot anar amb sacs de tela, i això no es conservaria. I és un mineral que s'acaba dissolent, per tant, no és que el trobis tu paquets d'alum o pedres d'alum, sinó que, i a més, amb una tintoreria amb aigua, s'ha hagut de trobar això a través d'un sincrotró, per poder definir exactament aquest element químic. Però això implicaria que venia de molt lluny. Segurament podria venir del Mediterrani. I, per tant, aquí estem parlant d'uns intercanvis comercials complexos
I això ho podem vincular també amb la producció de la tintoreria? És a dir, que els teixits que aquí es tintaven poguessin també donar sortida a una exportació? Sí, segurament. Hi ha molts factors que vas reflexionant, no? Un cop identifiques una tintoreria, n'hi ha alguna similar a Grècia, i després ja estaríem parlant de les tintoreries, per exemple, de Pompeia, que n'hi ha bastantes i són industrials, i vas demanant, bueno, bé, tenim una tintoreria aquí, però qui eren els amos d'aquesta tintoreria, qui la feien anar, quins productes feien, els exportaven, com s'abastien primer del producte, la matèria prima, i després com exportaven. El problema bàsic és que estem parlant de materials orgànics, materials que a la nostra terra, estiguéssim a Egipte, es conservarien, però aquí no es conserven. Per tant, tot això ha desaparegut. I tenim aquests altres indicis i hem de recórrer analítiques complexes del món de la química. Però, bueno, això ho tenim. Però no és estrany pensar que t'arribin un producte imprescindible, per exemple, com és l'alum, t'arribi del Mediterrani. Aquí arriben perfums, ceràmiques de luxe, arriba vi de tot el Mediterrani, des de les illes gregues a tota la península itàlica, del nord d'Àfrica, del sud de la península, també de l'estret de Gibraltar. Vull dir que hi ha vins, aquí arriba vins de tot arreu. Arriben olis, també, sobretot del nord d'Àfrica. Això, vaixelles i les coses que... Això és el que ens queda, però no sabem moltes altres coses que no ens queden. Segurament arribaven aquí teixits de luxe, també, que, evidentment, no es conserven. El que sí sabem del món ibèric és que els teixits de colors els vinculem amb les elits. El color sempre ha estat un element distintiu. I, per tant, ens parla d'unes jerarquies socials... No vol dir que no portessin colors, no duguessin vestits amb sanefes. Al moment de teixir un teixit, es poden posar fils de diferents colors, fer, com nosaltres fem avui en dia, des de quadres, des de tipus de sanefes, etc. Algú de color en el teixit segur que sempre hi havia. Però llavors hi ha quins colors. El tema no és tant portar color o no portar color, sinó quins colors. I això ho podrem recordar, per exemple, amb el color púrpura, amb la porpra, que encara diem els porprats, les elits, els cardenals a Roma. Els emperadors romans és els únics que podien portar també aquest color perquè era distintiu. Els que eren més difícils d'aconseguir, i fins i tot el blau encara és més difícil d'aconseguir. No, depèn de quin blau. El blau és el color més habitual, a part dels marrons, ocres i això, perquè hi ha una planta, la Isatis tictoria, que s'obté un blau. I és fàcil de veure. Els texans de quin color són? La roba de treball de quin color és? Estem parlant abans de les colors sintètics, de les anilines. Però el blau és un dels colors que identifica els treballadors, també. Però, en canvi, els colors blaus més intensos i més clars són els que identifiquen a la religió cristiana, per exemple, el cel i la puresa. I que cada color té el seu significat a l'antiguitat i, sobretot, en base al cost econòmic de l'obtenció d'aquests colors. Doncs, Núria, moltíssimes gràcies per explicar-nos tantes coses sobre aquesta tintoreria i sobre el procés de tintat. I ara hem quedat també amb la Marta perquè ens expliqui com s'explica tot aquest funcionament, tot aquest procés del teixit, del tintat, als visitants del conjunt monumental d'Olèrdola. Gràcies, Núria. Gràcies a vosaltres. I ens acompanyeu, que anirem cap al taller. Ara som a l'aula taller amb la Marta. Marta, explica'ns què és el que s'hi fa en aquest espai. Doncs l'aula taller, de fet, ens ajuda a transmetre tot aquest coneixement que us ha explicat la Núria i aquests 4.000 anys d'història, de fet, de tot aquest conjunt, a la gent, a les escoles i al públic en general que ens ve a visitar.
Aquí tenim, per exemple, una reproducció d'un teler. Sí. Suposo que així ja podeu explicar doncs, com funcionava. Bueno, aquest teler és un dels elements que fem servir, una de les eines que ens ajuden a explicar... Això seria un teler del període ibèric? Sí, el que passa és que aquest teler sí que és veritat que l'hem d'anar renovant, ara n'estem fent un de nou, de fet, que ens ajudarà a explicar-ho millor, però bueno, ens ha fet el seu servei durant molts anys per explicar el que us deia, tots aquests processos que us explicava la Núria, econòmics i socials, d'alguna manera més fàcil a la gent que ens visita. Quines activitats oferiu a les famílies, a les escoles? Nosaltres fem programació mensual, que és la programació que fem mensualment durant tot l'any, en públic en general, sobretot, i també doncs, puntualment, doncs, quan fem alguna activitat, alguna jornada especial, com les jornades d'arqueologia o de patrimoni, sí que fem potser algun taller familiar, i les escoles sí que tenen una oferta doncs, més específica per a tots els cicles. Abans la Núria ens explicava que és bastant difícil arribar a entendre els processos de tintar. Sí. Això com ho expliqueu a la canalla? Nosaltres volíem simplificar aquests processos perquè és molt complicat, inclús a la canalla i a la gent que no és del sector, i ho volíem fer amb l'experimentació, és a dir, que ells toquessin i entenguessin aquests processos de manera senzilla, evidentment, però que entenguessin que aquests processos han evolucionat fins avui en dia, no? Que és que estem molt més industrialitzats, no? Clar, molt més mecanitzats. Que els tints doncs, venien dels minerals, clar, dels vegetals, dels animals... Aquest procés, les plantes, els recursos naturals... I aquí el que tenim són uns trossos de tela, de cotó... De cotó, exacte. I veiem unes plantes estampades, és a dir, sí. Sí, aquí veieu podríem dir que és com una estampació, sí. Aquí veieu com la negativa del llentiscle, que és una planta que tenim molt al nostre voltant. De fet, la trobem tant per dins del recinte com per fora. No oblidem que estem dins un parc natural i, per tant, tenim a la nostra abast doncs, els recursos naturals. I segurament ja la feien servir en aquell temps, algunes semblants, perquè té uns tanins que són molt potents, que impregnen molt bé les teles, i era la manera que vam trobar doncs, de que els nanos i la gent entengui doncs, com es podrien fer, no? Com podries impressionar, no? Fer aquesta impressió en les teles. I és un dels tallers que fem. Llavors aneu a collir el llentiscle. Correcte. I arribats aquí hi ha uns còdols que suposo que devien ser per pensar. És tot un procés, és tot un muntatge que fem, és un taller que fem en 2 parts, els agrada molt, la veritat. Primer perquè anem a fora, els acompanyem, ells mateixos cullen el llentiscle, aleshores arribem aquí i fem com un procés que té diferents parts, no? La primera, doncs, agafes el llentiscle, el posaríem a damunt d'un cotó, en aquest cas seria aquest, una fulla de llentiscle com la que veieu aquí, posaríem l'altre cotó al damunt, i el que farem és picar a poc amb aquests còdols o una pedra, a poc, perquè es vagi com impressionant, no? Es faci aquest imprès, doncs aquest esquelet de la fulla aquí. Permeteu-me que digui per la gent que ens escolta només per àudio, la recomanació és que vagin directes a veure també el vídeo, perquè és fantàstic de poder veure aquests resultats que queden meravellosos. Home, sí, i tant, i es podran veure la tintoreria, tots els espais, i es podran veure nosaltres també. També, important. Quina cara fem. Doncs, com us deia, això els agrada molt, perquè és molt manipulatiu, i pots veure de primera mà doncs, realment com es feia, no? O com es podia fer el procés. I així tenim una experiència completa. Podem trepitjar la tintoreria, podem seguir doncs, l'explicació a través de la visita i després experimentar amb aquests materials. Doncs, Marta, moltíssimes gràcies per haver-nos rebut al conjunt monumental d'Olèrdola i a vosaltres us esperem al proper capítol. Això és l'Arqueopodcast.